Sant Garrigós, que va fer la part musical. Està molt inspirada, sobretot amb el cant de la Sibila, que també surt, i també l'havíem cantat, el cant de la Sibila. Sí, també. I està, sobretot els vells d'Aigua Tèbia, el primer quadre és el que més s'hi assembla, però els altres també tenen semblances. Home, i el Joan Badia cantava. I el Joan Badia també. I l'Amadeu Nadal. Vi cantat el cant de la Sibila. I el Sala, el de la carnisseria El Planes. Ah, sí. També he cantat. I una vegada va cantar el del Llauner Girau, que estava fent el canvi de veu, i va desafinar tant que el Jové i jo vam haver de tancar la porta d'allí perquè no se'n senties riure des de dins. El que més recordo cantar a la Sibila és el Joan Badia. Joan Badia. Sí. Encara un dia ens vam trobar, no fa molt, a l'hospital i es va posar a cantar-la. No recordes el Maravilla? O del Maravilla en parlarem, encara no m'ha entrat. No, però ja hi entro jo. Encara no m'ha entrat. Jo el vam portar a coll i no sabien qui era, eh? Es pensava que era el trast aquell del mort. En el funeral. En el Maravilla, saps? En l'enterrament. No, no, no.